El mató també es diu recuit perquè se'l fa bullir, diuen, 2 cops. Primer posarem la llet a dins d'una olla, la durem a ebullició un cop, després d'haver-la dut a ebullició un cop la deixarem refredar un punt, la tornarem a dur a ebullició i en aquest punt sembla que la llet, un cop l'hàgim deixat refredar fins a uns 30-40 graus, la tindrem a punt per poder fer el mató o el recuit. Ara que posem la llet a bullir, el pas següent és començar a preparar l'herbacol, que l'herbacol, com ja sabeu, és el producte necessari per tal de poder collar la llet. Aquí tenim l'herbacol. Com veieu, és una planta preciosa. S'assembla ben bé a una carxofa, o també s'assembla a un ca, perquè depèn de com, quan l'agafes et punxes, Això ja us ho explico. El que es fa servir per tal de poder quallar la llet i poder-la convertir en formatge, en mató, en el que vulgueu, és la flor. La flor és aquesta mena de pèls que hi ha aquí, que són molt bonics, d'aquest color lilaci fluorescent. Per fer un quall ràpid, agafarem les flors de l'herbacol, les posarem en el morter, les picarem una miqueta, després ja tenim aquí una aigua que l'hem posat a bullir. Un cop estigui bullint tot, ho deixarem una estoneta que s'infusioni i un cop infusionat, cap a dins de la llet, que la tenim aquí, ja l'hem fet la segona bullida i espero que ja comenci a estar a la temperatura que dèiem, uns 30-40 graus. Anirem remenant i aixafant les flors per tal que l'aigua vagi agafant tota la propietat quallant del producte aquest meravellós que porten les flors. Bueno, no sé com es diu, per això ric. Tirem el líquid que fa de quall. Les flors no ens interessa que vagin a dins. I ara, segons la informació que tenim, això ho hem d'anar remenant potser a l'entorn d'uns 10 minuts. No li veig cap ganes, de quallar. Diuen que la llet de vaca li costa més de quallar que no pas a la llet de cabra. De fet, el mató en origen diu que es feia amb llet de cabra, però també he llegit que es fa amb llet de vaca. Jo ho he fet amb llet de vaca i no hi ha collons que em qualli això. I tirarem una mica més d'herbacol amb una mica més d'aigua, a veure què passa. Porto més de 10 minuts remenant i, nois, això de moment no funciona. Segona tanda de quall. I aquest és concentrat. No qualla! Quin desastre, mare meva! I això no ho estem filmant. Ai, senyor.